L'any 2019 ha estat el de la consolidació del projecte de l'actual Junta Directiva de la Federació Catalana de Tenis. Quan vàrem arribar al mes de juny de l'any 2017, teníem clar que el projecte tenia que pivotar sobre 3 eixos principals: clubs, projecte esportiu i pla de viabilitat. En l'àmbit econòmic, un cop realitzada la venda de la part privativa del Centre Internacional de Tenis de Cornellà, la sortida de la gestió en exclusiva del Centre Municipal Vall d'Hebron, així com la implementació de nous criteris de gestió i nous projectes esportius, podem destacar que la Federació Catalana de Tenis és una entitat 100% viable amb la seva activitat ordinària. Els més de 300.000 euros de resultat positiu l'any 2019 així ho certifiquen. A més, a dia d'avui, el passiu exigible s'ha reduït més d'un 50%, passant dels 5,7 milions d'euros al 30 de juny de 2017 als 2,7 milions d'euros a data d'avui. Aquesta era la nostra màxima prioritat, donat que era vital garantir la viabilitat de futur de la nostra federació. L'estabilitat econòmica de la federació ens ha permès començar a recuperar la nostra essència i la nostra veritable raó de ser: treballar pels clubs de Catalunya. En aquesta línia, des de l'àrea de servei a clubs de la Federació, hem visitat més del 80% dels clubs, un fet que ens ha permès seguir coneixent de primera mà la seva situació i poder oferir solucions i col·laboracions en diferents àmbits, tant a nivell esportiu com de gestió. Pel que fa a l'àmbit esportiu, hem consolidat diferents projectes com la Copa Catalunya, que tenia com a objectiu posar ordre a la competició, donar el protagonisme organitzatiu als clubs i generar-los noves vies d'ingressos. Els més de 4.000 participants en les 21 proves celebrades en clubs d'arreu de Catalunya són la principal mostra de l'èxit d'aquesta nova competició. Hem organitzat per primera vegada el Campionat de Catalunya de mares, pares, filles i fills, que va comptar amb més de 100 parelles en aquesta primera edició, així com el Màster dels Campionats Socials Sèniors de Clubs, un torneig que posava en joc per primera vegada el títol de campió de campions dels centenars de competicions socials federades que organitzen els clubs catalans. Tanmateix, hem organitzat el Campionat de Catalunya de seleccions provincials en categoria aleví i infantil al Club de Tenis Llafranc, amb la presència dels millors jugadors i jugadores de cadascuna de les categories, que varen tenir l'oportunitat de defensar el seu territori. Hem continuat l'aposta pel circuit Unitenis, que ofereix a tota la comunitat universitària una competició federada pensada exclusivament per a ells. Durant el 2019, més de 300 inscrits varen participar a les 6 proves celebrades. Ara el repte és iniciar en un futur proper el Campionat de Catalunya per a equips universitaris. La Lliga Catalana continua creixent. Més de 1.000 equips i més de 10.000 jugadors i jugadores la converteixen en una de les competicions per equips més importants del tenis europeu. La competició a Catalunya continua essent referència esportiva i organitzativa, amb més de 89.000 partits anuals de més de 400 competicions. D'altra banda, també hem consolidat el projecte de valors FCT, amb l'objectiu d'educar els nostres joves en aquells aspectes imprescindibles per a tota persona íntegra i esportista, com el respecte als companys, pares, mares i tècnics o el comportament a la pista. A més, durant el 2019 es varen realitzar enquestes en els diferents campionats de Catalunya juvenils, una iniciativa que ens va permetre coronar els primers campions de Catalunya en valors. Tot això sense oblidar projectes com el Centre de Referència de la FCT, on treballem amb 200 jugadors i jugadores de més de 70 clubs, de manera no invasiva i sempre en col·laboració amb el director esportiu i els tècnics dels clubs de procedència dels jugadors i jugadores. Aquest any, a més, hem incorporat nous serveis al projecte com la tecnologia Fox10 d'anàlisi de joc o revisions mèdiques gratuïtes a Creu Blanca per poder donar més valor afegit als jugadors i jugadores. Seguim treballant amb activitats promocionals i d'iniciació, com el Supertenis, competició lúdica per a equips de club per a nens i nenes de fins als 10 anys i amb l'objectiu d'introduir-los a poc en la competició. Hem activat la nova temporalitat de la llicència federativa amb l'objectiu d'adaptar-la a la competició i a les escoles de tenis, la qual cosa ha suposat un increment de les llicències anuals juvenils.
Aquest any 2020 es presentava ple de nous reptes en l'àmbit esportiu, amb el primer campionat de Catalunya de touch tennis, New Tennis o e-tennis, modalitats esportives incorporades als estatuts de la FCT l'any 2018, així com en d'altres projectes estratègics. Constitueixen uns reptes que s'han vist alterats per la greu crisi provocada per la Covid-19. No obstant això, tot i les circumstàncies, no ens ha aturat. Durant aquests mesos hem estat més a prop que mai dels clubs. Hem informat puntualment de totes les mesures dictades per les institucions i que afectaven a la seva activitat, assessorant-los en diferents àmbits. Hem atès més de 400 consultes realitzades pels clubs de Catalunya. Hem elaborat el Pla de Reactivació del Tenis Català, treballant conjuntament amb els clubs i que recull les accions necessàries a nivell estructural i estratègic per garantir la viabilitat futura del conjunt del tenis català. Entre les mesures adoptades per la Federació, a banda de les sol·licitades a les institucions en l'àmbit fiscal o de finançament, cal destacar l'increment en la bonificació per llicències del període octubre 2020 a setembre 2021, així com l'extensió per un any de la promoció d'una llicència econòmica per tots aquells que no han disposat mai de llicència federativa i facilitar a tots els clubs afiliats una caixa de pilotes sense cost. A més, durant el confinament, vam continuar donant servei formatiu a tota la comunitat de tècnics i tècniques del tenis català, amb l'organització de 2 cursos de nivell 1 en línia. També vàrem organitzar el primer campionat en línia de e-tennis, sota la plataforma PlayStation. Tota la recaptació de les inscripcions es va destinar a l'Hospital Clínic de Barcelona pel projecte Resposta Coronavirus. Actualment, encarem aquests nous temps amb tota la prudència, però també amb més força que mai en benefici del conjunt del tenis català.